Juan Bautista Pastora Icart, metge i poeta. No hay jardín como el pequeño valle de olmos cubierto, nogales y olivos. Ni otro horizonte que su claro cielo que a los besos del sol arde en estío. Mi alma aquí goza en la aldea, sin envidias, discordias ni odios malignos. Libre y sonora como las aves que anidan en sus riscos. Pura como las fuentes que alegres sus aguas llevan a los ríos. Amb estos versos, el poeta Joan Baptista Pastora Icart describia el paisatge de Beneixama, el poble que el va veure néixer en 1849 i on va morir un 12 de desembre de 1917. Beneixama és una xicoteta població que es troba a la comarca de l'Alt Vinalopó i que se situa entre la Serra de Mariola i la de la Solana. Als 29 anys, Joan Baptista Pastor va prendre possessió davant de notari de la plaça de metge, ofici que va exercir durant tota la seva vida. Va substituir l'anterior doctor, el seu propi pare, Oleguer Pastor Belda, natural de Bocairent. Sa mare, Rosa Icart Palanca, va néixer a València i va arribar al poble acompanyant el seu germà Agustí, quan va ser designat sacerdot de la parròquia local. Per la seva condició de metge, Joan Baptista Pastora Icart va ser un home respectat i recordat al seu poble. Però a més, se'l va conèixer i se'l coneix com el poeta pastor, perquè l'obra que va llegar s'eleva a més de 1.500 poesies de diferent extensió, temàtica i llengua. Però no només va ser poeta. Com a escriptor, va publicar centenars d'articles en la premsa d'aquell temps, a banda d'escriure diverses obres de teatre i sarsueles. També va deixar polèmics assajos com el titulat La novel·la moderna, cartes crítiques, que el van posar en contacte amb la intel·lectualitat espanyola de l'època. Tenim les primeres referències del xicotet Joan Baptista quan, als 12 anys, estudiava en l'Institut de Secundària de València, l'actual Institut Lluís Vives. Vivia a Torrent, a casa del seu oncle, José Icart, sacerdot de la localitat i arxipreste de la comarca. I des d'allí es traslladava a València tots els dies. Ja s'intuïen, per l'ambient familiar que el va envoltar des de la seva infància, les profundes arrels religioses catòliques que el poeta pastor mantindria durant tota la seva vida. Fins i tot durant la joventut, ja que, a pesar de viure un període republicà, allunyat dels ideals conservadors,
la qüestió religiosa i catòlica sempre es va mantindre viva en ell. Una de les primeres influències que va tindre el jove pastor a València va ser la de Vicent Boix, professor de llatí i història, poeta i erudit. Des de 1848, Boix era cronista oficial de la ciutat. La seva ideologia era republicana liberal i va ser la Junta Revolucionària, sorgida en 1868, la que el va nomenar director de l'institut on Pastor Aicart va acabar el batxillerat en la branca d'arts. Després, en 1868, és quan accedeix ja a la Universitat de València per a estudiar com a metge. És precisament l'any que coincideix en la Revolució Gloriosa, que enceta el sexenni revolucionari que finalitzarà després en la proclamació de la Primera República. I tot aquest temps, precisament, des de 1868 a 1873, és el que coincideix com a estudiant de Medicina a València. Són moments molt, molt inestables en la política i en la societat espanyola, perquè hi ha un moviment, per una part, en les grans ciutats republicà, per altra part, n'hi ha altres tendències que parlen de mantindre la monarquia, està l'assassinat de Prim, l'arribada d'Amadeo de Savoia. És un moment en el que passen moltes coses. Ja a la universitat, amics seus, com Amalio Jimeno o Luis Simarro la Cabra, comparteixen amb ell les barricades i alguna cosa més que la revolució. En el Centro Popular, el diari republicà del qual és director Jimeno, apareixen els primers quatre articles de Pastor Aicart i, a més, realitza més col·laboracions en uns altres diaris. Pastor, que acabarà sent un intel·lectual molt conservador i fins i tot tradicionalista, comença a col·laborar en alguns mitjos ja de comunicació, en premsa escrita, en alguns mitjos republicans. És unes col·laboracions que tenen poca duració, duren com 2 anys, però hi ha que assenyalar que el seu començament com a col·laborador periodístic, després va col·laborar amb molts periòdics, però va ser precisament en el Federal i en alguns periòdics qualificats de republicans. En 1869, després d'una revolta, els republicans governen la ciutat, però poc després són reprimits pel govern. Un any més tard es funda el Centre de la Joventut Republicana i Pastor escriu i llegeix públicament en l'acte inaugural el seu poema Oda a la Libertad. Hermosa libertad, deja que cante tu noble imperio, tu feliz historia, que hasta tu solio mi cantar levante y que inspire en mi loca fantasía raudales de tu gloria, dulces recuerdos de la patria mía. Hermosa libertad, deja que adorne tu pura sien con flores de grandeza, que con bélico acento hasta ti lleve el entusiasmo ardiente que hoy inflama mi mente con raudales de noble sentimiento. Com hem vist, Pastor Aicart va viure la joventut a València quan Espanya sencera era una bullidera d'esdeveniments polítics, socials i culturals. En 1870, pot ser influenciat pel tracte que el govern d'aquell moment, que no els republicans, donaven a l'Església, canvia les conviccions republicanes per uns ideals més conservadors, que derivaran en un pensament catòlic ultraconservador. Comença a escriure en diaris com La Ilustración Popular i més tard en El Semanario Económico Popular, del seu amic Agustí López, on signa amb pseudònims com Valeriano o Olegario Belda. Els articles i poemes que publica se centren en temes religiosos, en algunes històries de la vida al camp o en la importància de la salut.
Al desembre de 1873, obté el títol de medicina i torna a Beneixama com a metge, tot i que son pare encara ocupa la plaça. Ja mai més abandonarà el seu poble. Ell va acabar la carrera, va ser acabar la carrera i se'n va vindre al poble. Va estar 2-3 anys que va coincidir amb son pare i son pare, quan es va jubilar, pues, li van proposar a ell, la Junta Local de Sanitat li va proposar la contratació com a metge. I suposa que per un costat tenia ja el favor de son pare, era un home conegut, i després, a més, tenia la joventut necessària com per a espentar el carro de la medicina local. A més, jo crec que va ser un home que, salvo la part familiar que va tenir desgràcies a Manta, va ser un home molt volgut en Beneixama, en l'etapa de metge, que això és difícil, Però jo crec que tenia molta autoritat moral, no? Sobre els seus paisans, no? En general, el metge rural, el metge de poble, és el metge complet, el metge total, no? Perquè, d'alguna manera, este home, ahir ho dic en algun escrit, pues, ell atenia el part, atenia la infància, atenia la joventut, la maduresa, fins que la persona faltava. Atenia totes les etapes de la vida d'una persona, no? I, clar, pues, és que, com a metge, millor que això, no n'hi ha res. El fet de permanèixer al poble li deixa temps lliure per ocupar-se de la seva relació amb Josefa San Juan Payà, Pepica. En Pepica es casa en 1875 a València, en una de les esglésies de la ciutat de més tradició, l'església de Santa Caterina. Joan Baptista Pastor no es podia imaginar que en els següents 10 anys la desgràcia s'acarnissaria amb ell i la seva família. Tu, amb mirades d'amor, el meu cor callat em robares en sincera. No vull me'l tornes ja, sols en tu, Pepica meua. Lo meu pensament renaix, somiant flors e delícies, passes la vida somiant. Dels 6 fills que li va donar Pepica, 4 en van morir en plena infància. Un d'ells, José María, i ella mateixa, van morir en 1885 a causa del còlera. El brot de l'epidèmia es va declarar a València i va arribar a tota la comarca des de Villena fins a Beneixama, passant per la Canyada i el Camp de Mirra. A més de tractar i vore morir desenes de malalts, Pastor va haver d'enterrar un dels fills i la seua pròpia dona, però va aconseguir erradicar la malaltia. Durant la seva vida professional li va tocar un episodi epidèmic, que va ser el còlera en l'any 1885, en el que es va desenvolupar perfectament i va aconseguir tallar l'epidèmia en pocs mesos, aplicant fonamentalment mesures higièniques, no? Va ser reconegut per l'Ajuntament i va ser premiat per ello. També aplicava les mesures preventives que es coneixien en l'època, com la vacunació antiviruela, i quan es va descobrir la vacuna de la ràbia, que era una autèntica epidèmia, perquè les morts de llops i de gossos, que encara no sabia què passava, només que d'un gos després es tenia la ràbia, i era una mort violenta i una mort espectacular, doncs tot això ell va participar en la seva prevenció, portant a una família d'allí del poble a l'Institut Pasteur, per a que se li administrara la recent inventada vacuna antiràbica, no? Tot això en unes condicions, tornar a repetir, molt precàries de treball, no?
a banda de viure els convulsos temps polítics, l'últim terç del segle XIX veu néixer un moviment literari, cultural i social anomenat la Renaixença, en el qual un conjunt de personalitats reivindiquen, lluiten i escriuen per la recuperació de la llengua valenciana. Entre elles està Teodoro Llorente, conservador i fundador del diari Les Províncies, del qual Pastora i Cart va ser durant molt de temps col·laborador assidu. Este moviment cultural acull tots estos intel·lectuals que reivindiquen, juntament amb la Renaixença catalana, la unitat de la llengua, en escriure i recuperar com a pròpia l'anomenada llengua llemosina, llemosí, valenciano o valencià. Pastora i Cart pertany a este moviment per mèrits propis. A partir de 1874, el lideratge recau en el progressista Constantí Llombart, creador de la publicació Lo Rat Penat, calendari llemosí, que posteriorment va donar origen a l'associació cultural Lo Rat Penat. En 1879, Llombart publica l'estudi Los fills de la morta viva, on inclou Pastor entre els millors poetes de la llengua valenciana i li dedica el següent comentari. Entre castellà i llemosí, li han sigut premiades més de 35 composicions poètiques a Girona, Lleida, Barcelona o València. També a Alacant i Alcoi, i fins i tot a Còrdoba i La Corunya. El senyor Pastor podria formar un voluminós tom només amb els guardons rebuts. A l'Ajuntament de Beneixama es troben les instal·lacions del Museu del Poeta Pastor, on es poden contemplar molts dels nombrosos premis i guardons que va rebre al llarg de la vida i que no rebia personalment, ja que necessitava un permís per absentar-se per la seva condició de metge. S'hi exposen també, juntament amb manuscrits, fotografies i diplomes, objectes com els mobles originals del despatx de Pastora i Cart i d'altres pertinences. Ell va guanyar, jo crec que el premi més important en poesia que ell va guanyar va ser la flor natural dels Jocs Florals de València, per una composició en valencià que va titular L'Arpa Llemosina. Ahir també pues, fèiem referència a aquesta polèmica o aquesta disputa que hi havia amb el nom de la llengua, entre els catalans i els valencians, no amb la unitat de la llengua, certament, perquè en això estàvem d'acord, però sí amb el nom. L'Arpa Llemosina la veiem aquí. Tots els trofeus que podem observar i que es veuen aquí, també l'obra, està des dels originals, des de les seues ulleres, des de bueno, tots els diplomes que ella anava aconseguint i bueno, la veritat és que en aquell moment els premis literaris no tenien dotació econòmica, és a dir, uno guanyava molts premis però mai rebia diners a canvi, rebia aquest tipus d'objectes, una jarra, una escultura, un diploma, no sé, molts objectes d'orfebreria, en fi, xicotetes joies, però mai diners a canvi. Així que tot el que podem veure aquí pues, són tota la quantitat de guardons i de poemes i de distincions que ell va anar replegant durant la seva vida. Curiosament, només un 10% de la seua ingent creació poètica és en valencià, però la seua aportació a la recuperació i el manteniment de la llengua és innegable. I després, al llarg de la seva vida, va rebre guardons importants per poemes tant en castellà com poemes en valencià, i diríem, la forma d'enfrontar-se ella a la seva obra en valencià era sempre des del punt de vista de la poesia, no de la prosa, i al final de la seva vida va acabar guanyant l'últim trofeu, l'últim premi, diguem-ho així, per una obra en valencià que es titula En llaor de la llengua valenciana i que va ser premiada al certamen del Cercle Industrial d'Alcoi, no recordo si el Cercle Industrial, però en Alcoi, és així com ell va acabar d'alguna forma de participar en aquests concurs dels quals tant estimava i dels que estan aquí tots els seus premis i tots els seus trofeus, encara que, com hem explicat, mai anava a replegar-los, sinó que sempre els portarien per correu perquè ell mai assistia a l'acte d'entrega de lliurament del premi. Llengua meua enlluernadora, com la claror de l'aubada,
que el sol de porpe colora i amb frescor marinada com abril quan naix l'aurora. Llengua de veus cristal·lines, com la del fresc ventijol, de les platges llevantines i amb tanta llum com el sol, fet pols d'or i de perles fines. Llengua que dona la ciència, tal volta la millor part, de sa lluminosa essència i esclata en el cel de l'art amb llams de viva potència. Llengua de sants i de frares, de reis, bats i consellers, que pel vell món passejares, senyit el front de llorers, guap murta i palmes trenares. Saps fer pàtria i saps cantar jorns de festa i jorns de dol. I fent-nos riure i plorar, saps ser com la llum del sol que ningú pot apagar. Jo te vull, llengua dels avis, perquè ens fas records als vells, siguen sants, soldats o savis, i ens poses ta mare als llavis, un jorn t'esperen i tots ells. Te vull per ser en l'història la que escrigué aquelles lleis que ens fan d'en Jaume memòria i ens donaren l'altra glòria de ser rei i fills de reis. D'una espurna fes un forn, de ta música sonora, fes garres brunyit de corn i lo que avui és sols aurora serà ben pronte mig jorn. Pus ni un pom per vanitat, sinó per deure l'anel. Defendre't sé que han jurat en la terra el ratpenat i Sant Vicent en el cel. Molt bé, xics, ha estat molt bé el fragment del poema que hem llegit de Joan Bautista Pastor Aicart, un escriptor i metge molt important al nostre poble. Un bon exemple de la dificultat que té el valencià per a incorporar-se com a llengua escrita habitual entre els parlants és que en el seu primer quadern llemosí, escrit a Beneixama en 1870, fa esta dedicatòria en castellà als seus amics en un quadern que conté tots els seus poemes en valencià. És molt fàcil criticar els autors de la Renaixença i veure que eren autors, diríem, de segona filera, però si ells, que tenien molt més fàcil escriure en castellà, no haveren escrit en valencià, per exemple, aquesta qüestió, probablement avui no estaríem on estem. La literatura no és que visca el seu millor moment, però almenys no s'ha mort i continua ahí. I jo crec que això és important i que això li ho devem no sols a Pastor Aicart, no?, sinó a la gent de la seva generació. A pesar de l'aïllament que Pastor Aicart es va autoimposar, no va deixar de mantindre correspondència amb intel·lectuals de l'època com Jacint Verdaguer o Àngel Guimerà, entre d'altres. Va ser el seu caràcter ultraconservador i catòlic el que el va dur a participar en una polèmica iniciada en 1882 per la comtessa Emília Pardo Bazán amb l'obra La Cuestión Palpitante, en què es donava la benvinguda al corrent provinent d'Europa anomenat naturalisme. El naturalisme era una posició que es vinculava al, diríem, al positivisme, no?, i al materialisme també. Els autors naturalistes defensaven que l'ànima no existia, defensaven que l'ésser humà era un animal, no?, diríem així, és a dir, estava molt prop de la biologia, molt prop de Darwin, i Pastor Aicart d'això no podia deixar-ho passar, diguem, sense dir la seua, no? I la seua era, efectivament, col·locar, diríem, la religió com algo fonamental en la base de la societat. Pastor hi respon 4 anys més tard amb l'assaig La novel·la moderna, cartes crítiques, i s'implica en la polèmica tant a nivell nacional com internacional pel que fa a esta tendència. Esta polèmica va estar en tots els mitjans perquè tant Menéndez Pelayo com, per exemple, Pérez Galdós, com, per exemple, la pròpia Pardo Bazán, fan referència al llibre de Pastor Aicart en edicions posteriors, en el cas d'Emília Pardo Bazán, del seu llibre, i després, aquesta polèmica oberta, Pastor Aicart era un clar, diríem, detractor del naturalisme, per a ell el naturalisme era una literatura immoral, i diríem el seu llibre té com a rerefons filosòfic el plantejar-se quina és la funció de l'art, si l'art ha de ser moral, moralista o no, ell evidentment defensava que havia de ser moralista, a l'introduir-se en la polèmica amb tots aquests escriptors, la seva obra viatja, no? Destaca, diríem. No? Aleshores, pues, per exemple, qualsevol estudi sobre la recepció del naturalisme en Espanya que puga fer-se avui en una universitat hispanista, en Estats Units, en Anglaterra, en França o en Itàlia, tots ells recullen la informació sobre el llibre de Pastor Aicart, sobre aquella disputa o aquella polèmica, col·locant a Pastor Aicart, evidentment, entre els escriptors antinaturalistes, els escriptors, diríem, conservadors, que hagueren volgut que la literatura, pues, no contara les misèries humanes, sinó que contara les esperances humanes.
Ojalá fueran tan altas las cumbres de los Pirineos que, levantándose hasta los últimos límites del espacio y ofreciendo eterna e inescalable valla a todas las invasiones, impidiesen en absoluto la entrada de las ideas, de los vicios, de las costumbres y los vientos de corrupción que nos atosigan y marean. Excepte en comptades excepcions, com el viatge a París, Pastor Eichard no va eixir del poble. Allí es va tornar a casar en 1887 amb Escolàstica Valdés Barceló, amb qui va tindre un fill, Juan, que va seguir els seus passos com a metge. En aquella època, Pastor representa el metge humanista que està completament dedicat als pacients durant les 24 hores dels 365 dies de l'any. Segons sembla, Pastor era un home de caràcter reservat, encara que era cordial amb els pacients i posseïa un fi sentit de l'humor no exempt d'ironia. Es contava que tenia un humor a prova de bomba, que tenia molta ironia en la seva relació amb els veïns, i es conta una anècdota famosa, que és que l'home vestia habitualment espardenyes i quan va arribar a una visita mèdica, doncs, la família mirava les espardenyes com volent dir a este metge, que a més les espardenyes al parecer estaven enforadades, i mirava així un poc, com dir, este és un poc desastre, este metge, ja veurem. I ell es va donar compte de que miraven les espardenyes i les va dir, mire, estan mirant les espardenyes, però no es preocupen vostès perquè jo no pense en les peus. No? I hi havia una de les anècdotes que em contava la meva àvia, que dia que el Hermenegildo, el mestre, li dia, Juan, tu saps per què li donen aigua al tren? I el metge, que caminava amb ell, li dia, home, clar, li donen aigua per ruixar la via. I així veiem com Pastor Eichard pues, també era un home que tenia sentit de l'humor. Joan Baptista Pastor va dedicar la major part de la seva obra a la poesia, encara que va tractar pràcticament tots els gèneres literaris. Com a Benixamut, a la fi del segle XIX, també va versar els primers textos de les famoses ambaixades de moros i cristians, que encara avui dia es reciten en les festes patronals de Benixama, en honor a la divina Aurora. La posada en escena de la Reconquesta és una cosa innata dels pobles alacantins i reflecteix una intrahistòria de la pròpia història amb un llenguatge específic per a aquestes representacions. Pues les ambaixades és un dels actes principals, o sigui, sempre està considerat com la tercera part, el fester, la música, les ambaixades i la part religiosa. O sigui, és una part important, és un acte dramatitzat i, per tant, normalment són dos actes. Una ambaixada del moro reclamant el seu castell, la seva plaça, guanyant, i una altra ambaixada del cristià reconquistant la plaça. Però sempre és una dramatització, una escenificació dels actes que van passar en una època en este país. Els textos que escriu en castellà no tenen ni busquen una fidelitat històrica,
respecte als fets esdevinguts en la Reconquesta. Només enalteixen la moral cristiana i l'esperit patriòtic. Es tracta, segons refereix el pròleg de l'edició impresa en 1949, d'un drama d'estil clàssic i tallat cavalleresc en tres actes o ambaixades. A Beneixama hi ha uns altres autors més moderns, com el poeta José María Milán, que també han escrit ambaixades, però l'antiguitat i el llenguatge dels poemes del poeta pastor reflecteixen el sentir i la força d'estos actes festers. Pues ya no esperes de mí, ni tregua ni paz tus iras. Si osado a vencerme aspiras, huelgas injurias así. No despaz fiero y cruel, ni a tu enojo ni a tu acero. Sube al castillo el primero y álzate el primero en él. No mengues la viva saña de tus soberbios alardes, que aún no se dieron cobardes en este rincón de España. Deja del monte el breñal, donde lloras tus reveses, que con sangre de aragoneses dobla del río el caudal. Ven sin tardanza la lid, con tu furor y tus bríos, que aún son retoños los míos de las mesnadas del Cid. Y ardiendo de indignación, ven a rasgar mi bandera, que aquí apostado te espera la cruz al pecho, Aragón. Rota he de hollarla en pedazos sobre el polvo de tu fosa. Siempre se alzará piedosa, tendiendo abierto sus brazos. ¡Ay de ti cuando cruel me hierro a romper la suerte! ¡Necio! ¡Ay del soñador! Fuerte. ¡Ay del infiel! Tremores das tu pendón y haz de tu soberbia alarde, pero tiembla. ¡Ay del cobarde! ¡Miserable! ¡Ay de Aragón! Alarma, guerreros, altivos y fieros y ardiendo en furores, corred a la lid. Luchad sin desmayo y a guisa de rayo los corvos alfanjes con ira blandid. Tremol en la almena la luna garena, negad al vencido perdón y merced. Ceñid inmortales laureles triunfales y en odios y ardiendo luchad y venced. Sense cap dubte, el poeta pastor està més enllà de la poesia. I, com hem vist, va ser un autor prolífic i un metge rural immers en els avatars del seu temps. Beneixama i Alacant li van dedicar un carrer a la seua persona i la literatura de l'època li va concedir premis i distincions. Tant de bo que a partir del centenari de la seua mort, Joan Baptista Pastor Aicart siga reconegut, a més de com a metge i com a poeta, com a un gran escriptor de finals del segle XIX i de principis del XX. Com a un escriptor més enllà del seu temps. Tiene por lindes mi valle, muro de escarpadas sierras, riachuelo mezquino y pobre, su fértil llanura riega. Y en mitad de la campiña, que el viento del norte orea, se apiña en torno en el templo mi villa oscura y modesta. No registran su pasado ni un solo timbre de guerra, ni gozan ser envidiado, sino de serlo por buena. Pues sabe que en esas glorias, que hinchado el orgullo precia, niega la paz que codicia, ni las venturas que sueña. Muelle su lecho al trabajo, la dicha abasta su mesa, son su mesica la aurora, las brisas en primavera, y en ofrecerle porfían, abril, sus flores más bellas, julio, las mieses doradas, que son tapiz de las vegas, y octubre, agitando el tirso, que orlo de pámpano y hiedra, los encendidos corales, que en sus racimos enhebra. Bordan álamos y chopos, en ordenadas hileras, la orilla de sus caminos y el borde de sus acequias. Tomillo, alaria y romero visten las alias laderas de las montañas que ciñen su ancho secano y sus huertas, y cuando invierno la azota, con sus chubascos y nieblas, se envuelve en manto de nieve que la embellece y arrea. Viste de gala en septiembre, porque es el mes de sus fiestas. Hierve en rumor todo el valle, cuando ella canta y loquea. Se ufana en ser hacendosa,
y en Nolgar como otras huelgan. Come sin necios melindres, cual rústica lugareña, y aunque no labra palacios, ni tiene escudos de piedra, con los guarda en sus arcas, compra algunos pudiera. Sin timbres vive ni honores, que otras más ricas allegan, mas Dios que la quiere tanto, porque es honrada y es buena, que fuese cuna querido de un príncipe de la iglesia, que ha dado gloria a la patria con su virtud y su ciencia. Ni envidia timbre más alto, ni honor más augusto cena, ni ama que ensalcen sus glorias las liras de sus poetas. Mas yo que en ella he nacido, y anhelo morir en ella, quiero dejar en mis versos bosquejada su grandeza. Si alcanzo gloria algún día, todo por suya la tenga. Si sufre, llora y padece, parta conmigo sus penas. Y cuando el alma repose y en Dios viva y de Dios sea, cubra su polvo sagrado con leve peso mi huesa.